Avui ha vingut una científica que estudia medi natural, que ens ha vingut a explicar el seu treball. La seva feina és estudiar els arbres i les dona medicina perquè no hi hagi incendis forestals. Ha vingut una científica que ens ha donat la PDI, ens ha posat uns troncs i posava l'edat que tenien, i després ella ens ha donat a nosaltres els mateixos troncs i teníem que calcular la seva edat. A mi de gran m'agradaria ser científica perquè em sembla un treball molt interessant. Avui estem fent una activitat que és sobre les dones científiques. Estem fent aquesta activitat per fomentar les dones científiques, per conèixer que també hi ha dones que també van fer grans descobriments a part d'homes. Primer hem de fer una biografia, buscar informació sobre una dona que ens ha donat la nostra professora. Després fem un passaparaula en cada lletra, hem d'explicar una paraula amb tota la classe, llegim tota la biografia, diem la paraula i una descripció sobre una paraula que comença en aquesta lletra. Llavors ells han d'endevinar quina és. I després, amb tota la informació que els hem donat, han d'endevinar qui és la dona. Jo crec que aquesta activitat és molt important perquè sempre ens expliquen històries sobre homes. Sempre totes les coses importants són d'homes. Llavors jo crec que està molt bé que ens expliquin coses que també han fet dones. Estoy aquí en Viladecans, voy a dar unas charlas en el marco del 11F, que es el Día Internacional de la Niña y la Mujer en la Ciencia, que me hace mucha ilusión porque en realidad es una celebración de todas nosotras, todas científicas que queremos dedicarnos a esto, que creemos que vale la pena dedicarse a la ciencia. Es también obviamente una fiesta de ciencia en general, porque yo creo que nunca es de más hacer enfoques en la importancia de la ciencia en nuestras vidas. Y también creo que es muy importante desde muy primeras edades pues enseñar a los niños las ventajas que pueden haber a través de la ciencia y enseñarles este mundo de la ciencia, que a veces les parece un poquito difícil y luego una vez cuando estás en ello tampoco lo es tanto.